Sí. Fas preguntes tu? Va, d'acord, molt bé. Potser caldrà tancar una mica, no? Sí, tanqueu. Ara ens comentaven que heu doblat l'assistència, l'any passat van ser 80-100 persones, ara són 200, parlar de primer de tot d'aquest esdeveniment del segon sopar de la dona aquí a Terrassa. Sí, molt bona nit, gràcies a vosaltres també per estar aquí, que esteu treballant en cap de setmana, us ho agraïm molt. Sí, aquest any doncs, hem intentat, des de la comissió feminista de l'agrupació de Terrassa, porten moltes setmanes, molts mesos treballant per poder fer aquest segon sopar de la dona. I el repte que elles s'han marcat era poder augmentar el número d'assistents. I avui aquí, en aquest restaurant, serem 200 dones. I no en som més perquè l'aforament del local no ens ho permet, perquè realment s'han quedat moltes amigues, moltes companyes, moltes conegudes amb llista d'espera d'aviam si avui podien venir. Però l'aforament és aquest i som 200. Estem, la veritat, jo estic molt contenta, molt orgullosa de l'equip que ha organitzat aquest sopar i esperem que avui sigui un sopar de festa però també reivindicatiu del Dia Internacional de la Dona Treballadora. També un missatge pels agrencs de cara a aquestes eleccions municipals, aquest compromís dels socialistes amb el feminisme i això, aquest acte motiu del 8M. Doncs sí, com sabeu vosaltres, perquè ja ens coneixeu de fa molt temps, el Partit Socialista està completament compromès amb el feminisme. És més, és que el feminisme és socialisme i el socialisme no s'entén sense el feminisme i el compromís dels socialistes a Terrassa és completament, així ho vam demostrar-ho quan vam estar governant a l'Ajuntament de Terrassa, ara ho està demostrant el nostre president Pedro Sánchez a Madrid i el compromís és total. Deixem pas a la Meritxell. Molt bé. En la mateixa línia, primer de tot, valorar aquesta iniciativa i el recolzament a la candidata socialista per Terrassa i això, aquest sopar de la dona que va creixent. Jo el primer que voldria fer és agrair-li a l'Eva, a la candidata a l'alcaldia de Terrassa, l'oportunitat de poder compartir aquesta nit tan especial per ella i per totes les dones que ens acompanyaran per reivindicar efectivament drets, llibertats i oportunitats per les dones exactament igual que els homes i per tant per reivindicar el feminisme, per reivindicar tot el que hem aconseguit, però també que queda molt per fer. Crec que la mostra d'aquest increment de gent que ha vingut, en primer lloc, és una mostra clara de suport i de complicitat amb l'Eva. Això, en primer lloc. Per tant, enhorabona, perquè has aconseguit doblar aquesta presència de dones en aquest sopar. I, en segon lloc, un compromís també amb el feminisme. Crec que és més necessari que mai aquest 8 de març i aquesta reivindicació. Fa poc temps era un consens absolut, era un valor compartit, és un dret que està recollit a la nostra pròpia Constitució, però és veritat que cada cop més hi ha veus que posen en dubte i que volen trencar aquest consens bàsic de qualsevol democràcia. I per tant, més que mai, hem de reivindicar aquest valor feminista. I per últim, amb això que deies, la importància d'actes com aquests, ja no tant a nivell polític, en qualsevol nivell, perquè se segueixi demostrant que la dona ha de tenir un paper important a la societat. Doncs efectivament crec que hi ha hagut molts avenços legislatius, sempre de la mà de governs socialistes, també crec que és just recordar-ho. Amb el govern Zapatero vam aprovar lleis icòniques que van fer justament que Espanya avui internacionalment se'ns reconegui com un autèntic far en matèria d'igualtat de gènere i també el president Sánchez ha dut a terme moltes millores. Però això no vol dir que tot estigui fet i sobretot no vol dir que aquestes conquestes siguin per sempre. Per tant, el que hem de fer és falcar-les dia a dia, seguir treballant dia a dia per conquerir i sobretot per no donar ni una passa enrere en aquest
en aquesta igualtat entre homes i dones. No és res més que dir que el 50% de la població, les dones, volem els mateixos drets, les mateixes llibertats, sentir la mateixa seguretat, tenir els mateixos sous, la mateixa possibilitat d'arribar a llocs de treball importants amb millors sous que el 50% de la població. Molt bé, tenim. Molt bé, moltíssimes gràcies.